Un dels protagonistes, dels molts que té aquest Consell per la República, que va començar a caminar. De seguida entrarem en què és aquest Consell per la República i en què es vol posar a treballar. Però abans, i una mica la línia del que parlàvem a la taula, potser el que és el Consell de la República ha quedat una mica eclipsat amb la manera i amb algunes declaracions que van fer els qui, com vostè, eren a l'escenari dissabte. Bon dia i gràcies per atendre'ns, Toni Comín. Molt bon dia. Em sentiu bé? Sí, de moment sí, de moment sí. Esperem que continuï així. Fem una cosa, reculem a dissabte i recuperem algunes de les seves intervencions que han generat una certa polèmica al cap de setmana. Toni Comín, escoltem-lo. La pregunta que ens hem de fer és si volem acabar el camí que vam començar l'1 d'octubre. Per dur que sigui, per grans que siguin els sacrificis, ens hem de preguntar si volem acabar aquell camí. Aquesta és la pregunta. Perquè el tram que queda per arribar fins al final, no ens hem d'enganyar més, serà dramàtic. Serà dramàtic. Perquè l'estat que tenim a davant no és un estat normal. Només podem fer la independència des del carrer. Amb lluita no violenta, però lluita. Amb acció pacífica, però acció. Si no, no arribarem. Necessitem coratge, necessitem intel·ligència, evidentment. Necessitem unitat republicana. Ha arribat l'hora, no podem esperar. Ha arribat l'hora de pagar el preu alt, injust, però inevitable, de la nostra llibertat. Només si estem disposats a pagar aquest preu, serem lliures. Toni Comín, quan algú fa unes declaracions com les que acabem de sentir, a mi em sembla que és normal que els ciutadans vulguin que s'expliqui. Ajudi'ns, què vol dir que el camí serà dramàtic? Què vol dir el preu més alt i injust? Què vol dir sacrifici? Què vol dir dur? Què vol dir només podem fer la independència des del carrer? De què està parlant, Toni Comín? M'ha sorprès una mica la reacció que hi ha hagut davant d'aquestes paraules per una raó molt concreta, que és que fa un any que les estic dient amb uns termes molt similars, potser no idèntics. I ho he dit en públic en altres entrevistes, jo crec que aquí mateix als matins de TV3 en altres ocasions, i ho he dit en entrevistes en mitjans digitals. I jo crec que des de l'1 d'octubre hem entès que Espanya ha decidit traspassar els costos reputacionals que alguns tenien l'esperança de que no fossin traspassats, que per tant Espanya està disposat a exercir una repressió il·limitada davant d'un moviment pacífic i que, com ha passat en altres ocasions al llarg de la història, aquell moviment pacífic, que és bàsicament un moviment impulsat des de la ciutadania, ha de triar si vol seguir endavant. I insisteixo, no cal tornar a insistir, de manera pacífica i no violenta, i això voldrà dir més repressió per part de l'Estat, i per tant serà dramàtic, ja ho està sent, és dramàtic tenir gent a la presó, és dramàtic tenir gent en vaga de fam, és dramàtic tenir gent a l'exili, és dramàtic tenir activistes perseguits, i si aquest moviment per la, diguem-ne, implementació de la república no s'atura, l'Estat sabem que seguirà reprimint, i això vol dir, probablement, més exili, això vol dir, Déu vulgui que m'equivoqui, més presó, això vol dir 3 d'octubre més llargs, i jo fa molt que parlo el 3 d'octubre hem dit sempre que és el dia que segurament vam anar més lluny, tot i que no vol dir que ho tinguéssim a tocar, ni molt menys, però va ser un dia que es va arribar, l'Estat es va espantar com mai, l'Estat va fer sortir el rei, l'Estat va fer sortir el rei amb el discurs més lamentable de la història de la democràcia, un rei amenaçant, i vol dir que l'Estat es va espantar, vol dir que aquell dia és un punt de partida en base al qual hem de pensar els nous passos endavant que s'han de fer. Deuen haver de ser, per lògica, similars a aquell, però més intensos, en durada. Si fem 3 d'octubre més intensos, doncs segurament la repressió de l'Estat generarà més costos a la gent, precisament perquè nosaltres ho fem de manera pacífica. Els costos són només per nosaltres. Ah, però més exili i més presó garanteixen la implementació de la república, Toni Comín? Jo crec que nosaltres només tenim una via pacífica i la via pacífica no es pot fer des de la passivitat. La via pacífica només es pot fer des de l'acció i, per tant, és una guerra de resistència, també ho he dit moltes vegades, i si hi ha una mobilització, el president Torra ha parlat de la mobilització permanent, si hi ha una mobilització permanent
que porta més lluny a l'estratègia pacífica i no violenta, insisteixo. Quan dic anar més lluny no vol dir canviar de via i passar una via que no sigui pacífica, passar una via que no sigui no violenta. No, ens mantenim en la via pacífica i no violenta, però amb més intensitat, si és que la ciutadania això ho vol, i amb més persistència, doncs en aquest cas, evidentment, això generarà més costos, ja vaig dir-ho també el dissabte, totalment injustos, però inevitables quan a davant tens un estat repressor. No hi ha altra manera de fer-ho davant d'un estat repressor si ens volem mantenir amb una via pacífica, que jo crec que és una decisió irreversible, per sort, per tota la nostra societat. Això es farà pacíficament. No podem fer com ho va fer el Regne Unit, no tenim un estat normal que negociï com un estat democràtic, no tenim un estat com el Canadà que faci una llei de claredat, no tenim un estat democràtic que vulgui negociar, només tenim l'alternativa d'abandonar, rendir-nos, quedar-nos parats eternament, renunciant a seguir endavant. Jo entenc que l'independentisme avui no vol això, vol seguir endavant pacíficament, això vol dir costos per una de les parts, que és la part que opta per la democràcia, perquè, escolteu, no oblidem que aquí el problema no és que hi hagi un conflicte entre independentisme i unionisme, perquè els projectes polítics tots són iguals de legítims. Si fos això, tothom tindria el mateix dret a guanyar. El problema és que uns han triat la violència institucional, uns han triat abusar del Codi Penal, de la Judicatura, abusar de la Constitució, això és violència institucional, per defensar el seu projecte, i uns altres hem triat la via pacífica perquè mobilitzar-se al carrer forma part de la via pacífica, perquè el dret de manifestació és un dret de les democràcies, diguem, que és el que s'està exercint per part de l'independentisme, el dret de manifestació, el dret de mobilització, la paraula i el diàleg. I quan hi ha un conflicte entre democràcia i autoritarisme, llavors jo crec que no està tothom en el mateix pla i no tothom té la mateixa legitimitat, i el que jo explicava dissabte és que la història d'Europa ens demostra que hi ha un cert deure, una certa obligació dels demòcrates de derrotar els autoritaris. I això és el que ha salvat Europa al llarg del segle XX. Els demòcrates, en comptes de pactar, acabo, amb els autoritaris, es van proposar de derrotar-los per salvar la democràcia. Toni Comín, aquestes declaracions seves estan fetes en un context en què el president Torra va visitar Eslovènia i la via eslovena es va tornar a posar sobre la taula en aquest mateix acte. Vostè deia abans, això no vol dir que estiguem canviant de via. Entenc que la via catalana, que està en construcció contínua, construcció i mutació, per entendre'ns, això vol dir que la via eslovena no és un full de ruta per l'independentisme català, en tot cas pels partits que formen el govern català en aquests moments? Sí, he de dir que les intervencions meves del president Torra, del president Puigdemont, no ens les havíem ensenyat prèviament. Jo vaig parlar abans que els dos presidents, per tant, vaig parlar sense conèixer en exactitud quina seria la intervenció dels presidents, però jo crec que l'afany de malinterpretar, de descontextualitzar i de manipular un adjectiu o una intervenció pública d'alguns mitjans és tan persistent, aquest afany de manipulació, que ja ens preocupa poc, diguem. Toni Comín, fem una cosa. No, dic perquè, escoltem el president Torra, no cal que l'interpretem ni bé ni malament. Escoltem-lo, sisplau. Que no hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere mai en el camí cap a la llibertat. Els eslovens ho van tenir clar. Van decidir determinar-se i van decidir tirar endavant en el seu camí per la llibertat amb totes les conseqüències i fins a aconseguir-ho. Fem com ells, proposem-nos-ho. Proposem-nos-ho que ja no marxa enrere i que estem disposats a tot per viure lliures. Quina mala interpretació es pot fer d'aquestes paraules, Toni? No, jo em referia a la mala interpretació de les... Ara explico com entenc jo que s'ha d'interpretar les paraules del president Torra, però jo quan deia algú amb afany de manipular em referia a la intenció que se li ha donat en el meu adjectiu dramàtic. Quan jo dic que al final serà dramàtic, algú ràpidament ha volgut fer una interpretació interessada i esbiaixada d'aquest adjectiu. Ja és dramàtic l'exili avui, ja és dramàtic a la presó avui, i si seguim endavant pacíficament hi haurà segurament més repressió i seguirà sent dramàtica o més encara del que ho és avui. Si algú em nega que la situació de l'exili dels presos és dramàtica, vol dir que té un problema d'humanitat i d'ètica greu. Per tant, efectivament, el tram final serà dramàtic tant o més que el tram en el que estem ara.
El que jo entenc que diu el president Torra és que davant d'un estat autoritari, com en aquell cas era l'estat serbi, la societat eslovena va decidir seguir endavant. Però és evident també que hi ha una diferència objectiva, insalvable, entre el context eslové i el context català, que és, i això explica també el desenllaç del procés a Eslovènia, que és que a Eslovènia hi havia un exèrcit eslové, hi havia davant un exèrcit iugoslau, hi havia unes milícies eslovenes, i això també explica que hi hagués un moment en què es va plantejar la secessió com un risc de confrontació armada. I és evident que això a Catalunya ni ha passat, ni volem que passi, ni passarà mai. Perquè no ho volem, perquè no és la nostra via, perquè no ho ha sigut mai, ni ho serà, però és que a més tampoc tenim els recursos ni la intenció de que hi siguin mai per plantejar les coses en aquests termes. Ni milícies, ni exèrcits en conflicte o en conflicte potencial. Per tant, el que volia dir el president Torra és el que diuen les seves paraules, que és la determinació de seguir endavant davant d'un estat autoritari. Ara, nosaltres, amb el nostre, entre cometes, exèrcit, que són 2 milions de persones pacífiques, cíviques, que durant 7, 5, 3, 2, molts anys han estat sortint al carrer, s'han estat mobilitzant i han estat anant a les urnes. Aquest és l'exèrcit. Entre totes les cometes, ho dic expressament com una paradoxa, amb què compta l'independentisme català. Gent pacífica, de totes les edats, de totes les comarques del país, de totes les generacions i de totes les classes socials, que estan disposades a mobilitzar-se pacíficament. L'1 d'octubre, protegint les urnes. L'11 de setembre, manifestant-se. El 3 d'octubre, parant el país. Hem de ser capaços de que aquests milions de persones assumeixin els costos, insisteixo, de fer accions cada vegada més intenses en la via de la mobilització pacífica. Una de les coses que també s'ha posat en relleu, a banda, òbviament, de l'exèrcit, a banda d'aquesta guerra de 10 dies que va provocar morts, és els percentatges de la població eslovena que van participar en el referèndum, 2 referèndums que es van fer, i que van donar el seu suport a la independència. Ens movem al voltant d'aquests 90%. Ho dic perquè, amb els percentatges que hi ha a Catalunya en aquests moments, té sentit apel·lar a la via eslovena, deixant a banda la qüestió, òbviament, de les armes? És una altra diferència objectiva, i per tant, com que és una diferència objectiva, és innegable. La pregunta que jo em faig en relació als percentatges, fixa't, és una altra. Si em permet, li dono la volta. La meva pregunta és, si l'independentisme acredités un 60% de suport, per exemple, recordem que el 21 de desembre va votar quasi tothom en aquest país. És molt difícil tenir una participació més alta. I en allà va tenir un suport del 40% i l'unionisme un suport del 42%. Després hi ha uns vots que, pel que fa a la qüestió nacional, no poden ser interpretats de manera unívoca, que són els vots dels comuns. Molt bé. La meva pregunta és, si l'independentisme, en comptes d'un 47%, acredités un 60%, un 65%, algú creu que per aquesta raó l'estat espanyol entraria a negociar un referèndum pactat? Com I Europa? Per Europa seria un motiu potser per implicar-s'hi, si efectivament s'arribés a aquests percentatges? Europa què ens ha dit? El que hem sentit de manera més clara d'Europa fins ara, què ens ha dit? Que el normal és que quan en un parlament regional hi ha una majoria partidària de fer un referèndum, el govern central miri de no poder negociar aquest referèndum. Què és el que va passar a Escòcia? Quan va haver-hi una majoria partidària de fer un referèndum, Westminster va dir hem d'acordar els termes del referèndum. Quant temps fa que al Parlament de Catalunya hi ha una majoria partidària de fer un referèndum? Fa 8 anys. Des de l'any 2010, al Parlament de Catalunya hi ha una majoria no partidària només de la independència, perquè aquí es podria dir que hi ha una majoria d'escons, però no hi ha una majoria clara de vots. Es podria discutir a l'infinit si hi ha una majoria de vots, però el que és indiscutible és que hi ha una majoria absoluta, molt absoluta, de vots i d'escons a Catalunya des de l'any 2010 partidària de fer un referèndum, perquè els comuns, com bé sabeu, també són partidaris de resoldre això amb un referèndum. I l'Estat ha dit que no. I aquesta majoria és vora el 60%, ara no tinc els números de cada elecció i en algun moment crec que el supera. Per tant, i acabo l'argument, si a Catalunya s'acredités un 60% partidari de fer no només un referèndum, sinó de la independència, l'Estat espanyol,
canviaria el seu relat, que és un relat vingut de l'article 2 de la Constitució, que és un relat, al final, hereu del franquisme, que és la integritat territorial, és una religió, des del meu punt de vista, que s'ha convertit en una religió sinistra, és una religió perquè és un fonamentalisme en nom del qual han decidit sacrificar els drets civils més bàsics, el dret de la participació política, el dret de manifestació, en nom de la unitat d'Espanya, en nom de la integritat territorial d'Espanya, a l'altar d'aquest Déu sinistre, han sacrificat drets democràtics fonamentals. Algú creu que quan tinguem un 60%, un estat cantat amb aquesta deriva religiosa fonamentalista, de la qual participen no només Vox i el PP i Ciudadanos, sinó també, fins i tot, una part del Partit Socialista, canviarà de posició? Algú creu que amb un 60% vindran i diran mira, és que ara pactarem un referèndum? No. Per tant, i aquesta és la idea que volia dir, a partir d'aquí sabem que quan siguem el 60%, això s'haurà de fer igualment amb mobilització ciutadana. No es podrà fer com voldríem, que és negociant entre institucions, de la llei a la llei. No es podrà fer de manera a la britànica, a la canadenca. Seguirem necessitant les mobilitzacions, i aquí és on deixo la pregunta que jo he fet des de fa un any. Si quan eventualment fóssim el 60%, caldria un grau de mobilització civil i ciutadana molt alt, amb uns costos, insisteixo, molt durs per la gent, potser llavors aquesta mobilització ha de començar ja ara. Però escolti'm, ara que ja què li està dient a la gent, Toni Comín? Ara que ja som la majoria. Quan diu costos molt durs per la gent, vostè de què està parlant? Per la gent, eh? No parlo dels responsables polítics, perquè vostè està parlant de la gent i vostè ha dit que la independència només es pot fer des del carrer. Per tant, què li està dient és a la que gent? Si ho poguéssim fer nosaltres, si poguéssim assumir els costos en exclusiva els responsables polítics, i amb això ja haguéssim aconseguit la independència, ho haguéssim fet així, i això és el que et surt de natural quan estàs en una institució, protegir el país, protegir la ciutadania, minimitzar els costos per ells. I hem intentat, d'entrada, reservar-nos els costos només per nosaltres. I per això qui està avui a la presó i qui està avui a l'exili són responsables polítics. Però hem acreditat que amb aquest sacrifici només dels responsables i dels dirigents polítics i dels líders civils no és suficient. I quan jo dic que els costos són alts, penso que segurament, jo recordo quan l'Oriol Junqueras, al principi de tot aquest procés d'independència, se li va preguntar una vegada si l'estat espanyol actua de manera repressiva, què s'haurà de fer? I ell va fer aquella coneguda resposta d'aturarem el país. El 3 d'octubre a la nit es va decidir aturar l'aturada. Però es va decidir aturar l'aturada. Va haver una discussió i es va considerar que en aquell moment tocava aturar l'aturada. Però hi havia una hipòtesi alternativa, per això es va prendre una decisió. Les coses no passen de manera espontània, passen de manera deliberada. Hi havia l'alternativa de no aturar l'aturada. Doncs això vol dir que la gent es pot jugar a coses, la gent es pot jugar a la seva situació laboral, la gent es pot jugar a interessos materials molt legítims quan entres en una dinàmica de mobilització permanent. I quan ho veu vostè, això? El 21 de desembre, per exemple? Jo no estic parlant de dates. Jo més, inclús, crec que és molt important que aquestes coses, per un cantó, es preparin amb molta antelació, amb molta anticipació. Segurament a l'octubre, també ho he explicat això jo, en alguna intervenció pública, amb motiu del primer aniversari de l'1 d'octubre, vaig tenir l'ocasió d'explicar aquest argument que ara tornaré a dir. A l'octubre, potser el tipus de mobilització que convenia després de la declaració d'independència, després del 27 d'octubre, no es va poder fer perquè no és una mobilització que es pugui improvisar en 3 dies ni en una setmana. És un tipus de mobilització que es deu haver de preparar amb molta antelació, perquè ha de poder ser molt massiva, ha de poder ser molt pacífica, però ha d'estar hi ha condicions, la gent ha de tenir condicions materials, emocionals, polítiques, psicològiques que la capacitin per fer aquest tipus de mobilització massiva i pacífica. Si volem que sigui una mobilització que vagi més lluny del 3 d'octubre, sabem fins on vam arribar el 3 d'octubre, sabem que volem arribar més lluny, tot i que aquell dia l'Estat es va preocupar seriosament perquè per alguna cosa van fer sortir el rei per la nit. Sabem també que del 3 d'octubre apenas hi ha causes penals obertes. Hi ha moltes causes penals per l'1 d'octubre, però n'hi ha molt poques o em sembla que cap pel 3 d'octubre. Potser és per això també que l'Estat li preocupa el 3 d'octubre, perquè la repressió penal del dia 1 l'estan intentant
fan el ridícul davant d'Europa, és una vergonya internacional perseguir penalment l'1 d'octubre, però l'Estat, fent trampes amb el Codi Penal, ho intenta. Però amb el 3 d'octubre ni tan sols ho intenten, perquè no sabrien, entenc jo, ni per on començar, com es persegueix penalment un 3 d'octubre. Per tant, el 3 d'octubre és un punt des del qual repensar les mobilitzacions que volem en el moment que correspongui. Jo no sóc el que ha de decidir quin és el moment de fer-ho. I segurament el moment tampoc es tria de manera planificada, deliberada i científica, i per tant aquí hi ha un equilibri entre els fets que activen de manera una mica espontània processos històrics, processos socials, i la preparació necessària. I és aquesta dialèctica entre la preparació, insisteixo, no només material, psicològica, emocional, s'ha d'entrenar. És que hem dit que això és un gran exèrcit pacífic? Doncs com a tal exèrcit pacífic, aquest exèrcit ha d'estar preparat i ha d'estar entrenat, perquè si no, no guanyarà el combat al qual està cridat. Però això, jo crec que la responsabilitat, i vaig acabar l'argument, la responsabilitat dels responsables polítics, dels que tenim altaveus, no és de decidir nosaltres unilateralment des d'una mena d'estat major si s'ha de fer això o no, com si la tropa no fos lliure i autònoma. El que hem d'explicar, quina és l'oportunitat que tenim a davant i el cost d'aquesta oportunitat i el preu per la gent d'aquesta oportunitat. I la gent ha de triar lliurement si està d'acord amb transitar per aquest camí o no. Això ha de ser una decisió madura, adulta de la ciutadania. No som nosaltres que portem la gent al combat. Toni Comín. Deixo, sempre faig servir. No, li anava a agrair que s'hi posés en un dia en què jo creia que vaja, creiem des del programa que valia la pena aclarir algunes de les coses que s'havien dit aquest cap de setmana. Per tant, li agraeixo que s'hi hagi posat. Gràcies i fins la propera. A tu. Moltes gràcies, Lídia. Una abraçada gran. Una abraçada. És un quart tocat de 10 del matí.